què dir, no sé si pensa que no val la pena, no, comentar les qüestions de la senyora Valenciano i les perles que està dient en campanya dia rere dia, perquè la veritat alguns ho ha d'anar a comprovar-los quan els veus en Twitter o en Facebook, perquè dius això serà un fake, no pot ser que una persona que vaja de primer de cartell diga aquestes coses, no? Però bueno, jo el que veig és que el PSOE està entestat, ho mires o no ho mires, en vendre un projecte alternatiu, no? Vull dir, ara el PSOE parla de la dreta com que ells tenen un altre projecte totalment distint i que han fet coses totalment distintes. A mi el que em sembla és un poc com que, no sé, tenen alguna espècie de trastorn de doble personalitat, o que els tradiciona allò que diuen i allò que fan, a més a cada moment, no és que siga una cosa que els hagi passat de tant en tant, sinó que, vamos, diuen una cosa i en fan una altra. Un dels titulars que, bueno, més acceptables des que va dir la Valenciano l'altre dia era que considerava que el Partit Popular era un sumís de la senyora Merkel. I clar, ho llitges i dius, bueno, pues jo no sé si és que esta senyora se n'ha oblidat ja del seu últim govern estatal, de les qüestions que va fer Zapatero, la reforma laboral, retallades a funcionaris, ajudes a la banca, com no el pacte de l'article 135 de la Constitució, que després mencionaré una altra cosa sobre aquesta qüestió, per contindre tota la despesa pública a aquest equilibri pressupostari que ens ha de regir les nostres vides a partir d'ara. I, clar, quan llitges això, que diu, aquells són unos sumisos, pues no sé, esta dona, si se n'ha oblidat, però el pitjor de tot ja no és que vulguin que no tinguem memòria, és que ens passa el mateix que amb el PP. Només en que alcem la vista i vegem el que passa al país del costat, hi ha una contradicció ben clara, perquè quasi simultàniament, mentre la senyora Valenciano dia que no se pot retallar, que n'hi ha que fer polítiques expansives, que no pot ser el que està fent el PP, doncs el seu company de partit a Europa, dintre del grup socialista, el senyor Valls, a França, estava anunciant una retallada de 50.000 milions d'euros de despesa pública. Per tant, ja no és que no vulguin que tinguem memòria, sinó que sembla que no volen ni que sapiguem que és el que estan fent des del mateix grup al país del costat, no? Vull dir, això un poc pel PSOE, com dic, entestats en tenim un projecte distint, no som el mateix, doncs bueno, conforme hem mesurat a Esquerra Unida, PP i PSOE a Europa voten el mateix en el 73% de les ocasions, 7 de cada 10 o 3 de cada 4, agafeu-ho com vulgueu.